A les 8:30 de la vesprada, en segona convocatòria, començava l'assemblea ordinària de la cooperativa elèctrica d'Alginet. Una assemblea molt important i que necessitava de la presència màxima dels socis. El president de la cooperativa elèctrica d'Alginet, José Rizal, agraïa l'alta participació dels socis a la mateixa. Jo crec que absoluta satisfacció. Crec que aquesta és una assemblea històrica de la cooperativa elèctrica. Mai havien aconseguit un quòrum de 461 persones i en aquest nivell de presència quasi hem esgotat l'aforo del teatre i res, s'han complit els objectius. Hem modificat els estatuts que ens permetixen poder entrar en producció, poder desenvolupar la comunitat energètica, posar en marxa tot el que és l'administració electrònica i fer la transposició de les directives europees i acollir-nos, és a dir, assemejar-nos a el que planteja el text consolidat de cooperatives valencianes. Per tant, jo crec que un èxit rotund. Hem explicat quines són les qüestions que du entre mans la pròpia cooperativa. Hem traslladat la idea de que volem funcionar com a grup cooperatiu i sobretot hem plantejat també un capítol important de els ajustos que estem fent en la cooperativa. I també de manera molt important, perquè és una qüestió que al Consell Rector i a mi en primera persona ens preocupava molt, tindre un control intern de la situació de la cooperativa. Per tant, bé, només puc que tindre paraules de felicitació i d'agraïment a la gent que ens ha acompanyat i dir que estem a disposició de qualsevol soci o sòcia, qualsevol membre de la cooperativa, jo mateix, i qualsevol treballador de la cooperativa, per a qualsevol pregunta o dubte que puguen tindre. Per la seva banda, l'alcaldessa d'Alginet, Elia Ferrer, mostrava la bona actitud de l'Ajuntament per a recolzar tots els nous projectes d'innovació. Bé, l'Ajuntament ha acudit a aquesta assemblea per dos motius, perquè ha sigut convidat i un altre perquè és un dels socis cooperativistes, i nosaltres el que hem volgut fer així és reforçar i impulsar al mateix temps des del lloc institucional que tenim els projectes que la cooperativa vol dur endavant, perquè la veritat és que són una mostra de renovació i també de visió de futur, que és el que des de l'Ajuntament és la filosofia que volem començar a agafar i així pues, donar suport i que a la localitat es queden tots aquests fruits i que puguen començar a néixer oportunitats com les que ha oferit la cooperativa elèctrica, i així l'Ajuntament estarà com a institució per a recolzar-los. El recolzament de l'Ajuntament, bé, és cert que jo ja venia ben tot parlat en Elia, però jo crec que ha sigut molt important que Elia vaig a manifestar públicament que tot allò que estigui a l'abast de l'Ajuntament i que administrativament li se permeta fer, que podem comptar en ella i en la resta de la corporació els efectes de dur endavant aquests tres trets que en principi hem plantejat que tenim en l'Ajuntament, una manera més urgent. Amb aquesta assemblea, la cooperativa elèctrica d'Alginet podrà entrar en producció i desenvolupar la comunitat energètica local, entre d'altres.